Bon dia, benvinguts i benvingudes al meu canal. Soc Carmen. En l'episodi d'avui parlarem de les frases fetes que vaig aprendre per l'examen de C1 i C2 de valencià. Molt bé, comencem. He agrupat aquestes frases fetes en 5 grups. En el primer grup he posat frases fetes del verb ser, com per exemple ser carn i ungla, ser ben vist, ser la bufa de la gamba, ser la mà dreta d'algú, ser mel o ser mel de romer, ser la bufa del bou, ser un gall de garbera, ser tot flors i violes, i l'última que he posat és ser més bo que el pa. En el pròxim grup del verb estar tenim estar a l'altura d'alguna cosa, estar al corrent, estar amb l'ai al cor, estar en un ai, estar fins al caramull i estar gàbia. Passem al pròxim grup, on trobarem frases fetes amb el verb que comencen amb el verb anar. Anar a pams, anar a totes, anar de bòlit, anar en dansa, anar al remolc, anar amb el borràs, anar amb peus de plom i anar com l'anell al dit. Continue amb les frases fetes que comencen amb el verb fer. Les primeres 3 frases fetes que comencen amb el verb fer són fer bondat, fer camí i fer costat. Tot seguit tenim fer el bardoll, fer el borinot i fer el faristol, així com fer el paperot. Després tenim fer els ulls grossos, fer goig, fer-se l'orni, fer cara de pocs amics o cara de pomes agres, fer fugina, fer feredat, fer la guitza, fer el desmenjat, he posat una altra vegada fer camí, fer petar la xerrada, fer-se un fart, fer la traveta, fer xitxines i fer mans i mànigues. El pròxim i l'últim verb d'avui és el verb tenir o tindre, i així trobarem aquestes frases fetes. Tindre la butxaca foradada, tindre un aire, tindre la mà trencada, tindre la mà foradada, tindre les mans llargues, tindre les mans lligades, tindre mà de ferro, tindre mà esquerra, no tindre ni cap ni peus o no tindre trellat, tindre el cul pelat, tindre el cap ple de pardals, tindre 2 dits de front. El significat de totes aquestes frases fetes que estan presentades en aquest vídeo les trobareu en la caixa de descripcions, on teniu 2 fulls que es poden descarregar de manera gratuïta. Fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, per favor deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació. Ens veiem per ací. Adeu!